La vida pot tindre molts canvis i quan vaig entrar a segon d'ESO ho vaig poder comprovar, però vaig a començar pel principi. Amb 13 anys vaig entrar a l'Institut Joan Martorell, a València. Les meves companyes del col·legi i jo estaven molt contentes, ja que aniríem totes juntes a l'institut. En primer vaig conèixer gent nova i pensava que anava a passar la resta de la meva època d'institut allí, amb ella, però no va ser així. A l'estiu, després d'acabar el meu primer any d'institut, ma mare em va comunicar que li havia donat plaça a Jalance, un col·legi de la Vall d'Aiora, Cofrents. Jo, el primer que vaig pensar va ser que coneixeria gent nova i seria emocionant, però després vaig pensar que hauria de deixar així les meves amigues. Va passar l'estiu molt ràpid i quan em vaig adonar estava entrant per la porta del meu nou institut. Allí no coneixia ningú, estava jo a soles, però la soledat va donar mil·lèsimes de segon. Al entrar per la porta tothom em mirà. Jo vaig veure que hi havia com molt 50 persones i no m'equivocava, hi havia 47. Eixa era la quantitat de persones que hi havia al meu nou institut. De seguida vaig veure una quantitat de persones veient unes llistes. Em vaig aprovar i jo estava allí. Isabel Farinós Ricarte, classe de segon. A la meva classe hi eren 7 persones. Se va apropar una xica i em pregunta: «Ets nova?» De seguida ens varen fer amigues i allà em presentà les seues amistats. A classe tothom callava i érem unes classes molt amenes, ja que tothom participava. Quin remei! El curs passa ràpid i mentrestant jo parlava amb les meves amigues pel xat. Al final del curs, ma mare em digué que ens haurien de tornar a València perquè no hi havia suficients alumnes i l'havien suprimit. Jo estava contentíssima per tornar-me'n a València amb les meves amigues, però també deixaria les meves amistats així. Amigues que hi havien estat durant tot un any amb mi i dels quals pensava que no m'anaven carinyo. Però no va ser així. Varen començar a replegar maletes, caixes, però quan vaig veure la cara de la meva millor amiga de Jalance, l'ànima se'm va destrossar. Ens varen abraçar i varen plorar. Encara parlem pel xat, encara som amigues del xat, perquè fa 2 anys que no les veig. No sé bé si les amistats en la distància es perden, però jo les mantinc.